Calafell ha acollit aquest cap de setmana per 17è any la concentració més longeva a Catalunya de cotxes tuning del grup BAC. Seat, Audi, Volkswagen i Skoda. Hi han participat més de 500 persones provenents d'Espanya, Andorra, França i Alemanya. La concentració tuning s'ha desenvolupat al pàrquing del Mercat de Calafell. Una concentració exclusiva per a cotxes del grup BAC. Es tracta d'un gran espectacle per als aficionats als automòbils i per al públic en general. Els organitzadors són de Calafell i des del primer any el certamen compta amb el suport de Turisme Calafell.